Lloret de Mar també ha participat en les eleccions celebrades aquest diumenge. D'uns 20.000 ciutadans cridats a les urnes hi han participat gairebé 14.000, fet que representa un increment de 10 punts percentuals més que les darreres eleccions al Parlament i la xifra màxima aconseguida a la població en aquests comicis. Pel que fa als resultats, a Lloret de Mar, la candidatura independentista unitària Junts pel Sí ha guanyat aquest diumenge com ha passat a tot el país. La llista encapçalada a Girona per Lluís Llach s'ha emportat de Lloret més de 4.700 vots, un 34% de les butlletes. Seguint la tònica nacional, en segon lloc s'hi ha situat Ciutadans, que ha rebut el 24% dels vots dels lloretencs, més de 3.300 vots. El Partit dels Socialistes obté també 2.000 vots, el 14%, seguits del Partit Popular amb 1.400 vots, poc més del 10%. De les llistes amb representació provisional al Parlament s'ha votat amb un 8,5% Catalunya Sí que es pot i la CUP amb el 4,5%. Unió Pirata, Radell Zero, Ganemos també van obtenir suports a Lloret però poc significatius. Finalment, una de les notícies que dona els resultats d'aquest diumenge ja a nivell nacional és la incorporació al Parlament del regidor lloretenc Jordi Orobitg, que tancarà la representació de Junts per Sí a Girona.